L'Estany de Banyoles acollirà el Campionat Europeu de Nacions de Dragon Boat que inicialment s'havia de celebrar a Ucraïna. Aquest divendres s'ha anunciat que la cita, que preveu la participació d'unes 1.500 persones vingudes d'arreu d'Europa, es trasllada finalment a Banyoles, on es farà del 29 d'agost al 4 de setembre. La Federació Europea de Dragon Boat organitza cada any un campionat europeu, un any per seleccions nacionals de cada país i el següent obert a tots els clubs europeus. El campionat de seleccions nacionals s'havia de celebrar a Kiev, però s'ha hagut de cancel·lar per les circumstàncies que viu el país. Banyoles, entre altres ciutats, es va oferir per ser la seu alternativa de la competició i el recent congrés de la Federació Europea es va decantar per aquesta candidatura. El president de la Federació Europea de Dragon Boat, Claudio Schermi, que coneixia la ciutat després d'haver estat pel Jocs Olímpics del 1992, s'ha mostrat sorprès per la capacitat organitzativa i les condicions de Banyoles. And we are impressed of the situation. You have amazing sport installation. You have an amazing mentality of sport. Everybody, people has a mentality of sport. In such a small town, we can say there is a very large part of the population that practice sport. And it at high level. I've seen gym, I've seen the club on the lake, I've seen canoeing, rowing, dragon boat, school. Everybody is going behind the sport. L'alcalde, Miquel Noguer, ha mostrat la solidaritat de la ciutat cap al poble ucraïnès i posava èmfasi en la repercussió esportiva, social, però també econòmica, que tindrà aquesta cita per la ciutat de Banyoles i la comarca. Doncs, primer, pel valor que té, que això s'havia de fer aquí, i per tant es farà a Banyoles, i per tant, en homenatge a la gent d'Ucrània, havíem de fer-ho. I segon, doncs, que també la resposta que a vegades tothom fa, i això què ens suposa? Doncs ens suposa tenir gent i ens suposa tenir també ingressos a la ciutat, la qual cosa no és... no hem de despreciar-ho, al contrari, ho hem de també agrair-ho en aquest sentit. No? A banda d'aquest europeu de seleccions nacionals, durant aquelles dates, s'organitzarà a Banyoles també la Kiev Cup, una competició entre els millors clubs internacionals per homenatjar i mostrar la solidaritat amb Ucraïna. També es farà una competició solidària on prendran part dones que han patit càncer de mama. El banyolí Miquel Juncà, principal impulsor del Dragon Boat a Banyoles i president interí de l'Associació Espanyola de Dragon Boat, ha explicat que es tracta d'un esdeveniment excepcional que posarà a prova la reconeguda capacitat organitzativa de la ciutat perquè caldrà gestionar l'organització en un termini de poc més de 3 mesos, quan normalment un esdeveniment d'aquestes característiques es prepara amb anys d'antelació. Tot aquest procés que ha explicat en Miquel ha tingut lloc en 2 mesos. Significa que estem davant d'una cosa absolutament excepcional. Aquests esdeveniments se solen preparar amb 2 anys d'anticipació, des del moment de l'aprovació de la candidatura fins a la realització. Kiev en tenia 2, no és només un, són 2 que s'han anul·lat, i per tant estem davant d'un desafiament enorme. En l'acte d'anunci del Campionat Europeu de Nacions a Banyoles, el president de la Federació Ucraïnesa de Dragon Boat, Valeri Morgun, ha agraït la solidaritat de Banyoles i ha lliurat a l'alcalde la bandera de la Federació Europea de Dragon Boat.